En aquesta època de primavera us volem informar i avisar de la fila índia més tòxica del bosc, la processionària del pi. Això no és cotó ni una teranyina, sinó la casa d'unes orugues anomenades processionàries i, sobretot, molt perilloses pels nostres amics els gossos. Són la fase larvària d'una papallona nocturna, el secret de les bosses blanques dels pins. Aquesta tela pot aguantar calor, fred i humitat extremes. Neixen dels ous d'una papallona que posa en els pins durant l'estiu. Quan surten, es passen mesos menjant fulles de pi i poden deixar arbres sencers mig pelats. Quan han acabat la fase d'oruga, baixen de l'arbre una darrere l'altra, és a dir, en processó, que d'aquí ve el nom. Si s'ajunten la primera amb l'última, aniran donant voltes, ja que se segueixen per feromones. I la pregunta és, per què no l'has de tocar? Perquè té pèls microscòpics molt urticants. Quan se senten amenaçades, alliberen milers de pèls tòxics, que poden provocar inflamació, al·lèrgies i molt dolor. Són especialment perilloses pels gossos, que els poden enviar a urgències, i si no es detecta a temps, inclús poden arribar a morir. Després s'enterren sota terra, fan la metamorfosi i es converteixen en una papallona nocturna, i el cicle torna a començar. I espero que en aquest vídeo la sapigueu identificar. I en el cas de que us la trobeu, com més distància millor. I si teniu gossos, encara més i tot. Moltes gràcies, molta salut i fins ara.